En un país democràtic, l'exercici lliure dels drets polítics no ha de tenir com a resposta la via de la justícia penal la llibertat d'expressió, de reunió i de manifestació, de participació política per mitjà del vot per l'elecció de representants o per l'expressió directa d'una decisió constitueixen mecanismes bàsics i essencials que garanteixen la salut democràtica d'una societat. Davant aquesta situació no hi ha dubte que una societat que es pretén avançada des del punt de vista democràtic ha de recuperar com a prioritària la via política per la resolució dels conflictes de naturalesa política. Desjudicialització, diàleg i democràcia que permetin la resolució al conflicte polític al nostre país. La situació dels presos és una situació injusta i així ho hem mantingut sempre des de l'espai del Comú de Lleida. Aquesta injustícia, inclús ja l'hem començat a veure fins i tot a la seu del Tribunal Constitucional, on el vot particular de 2 dels seus membres s'oposa a la decisió de la resta de magistrats de desestimar el recurs del Jordi Turull, l'últim pas que li quedava abans de poder acudir a la justícia europea. Tots dos creuen que s'han vulnerat els drets a la llibertat ideològica, a la llibertat personal i el dret de reunió. Reclamem que aquesta injustícia s'acabi quan abans millor, ja sigui a través de l'indult, de la reforma del delicte de sedició, o tot i que el camí és molt més llarg i ara mateix no hi ha consens perquè això sigui possible al Congrés a través de l'amnistia, com reclamen els companys. S'ha presentat la via de l'indult com una opció inacceptable per part d'alguns partits polítics perquè obligava els beneficiats i beneficiades a penedir-se i a demanar perdó quan la llei no diu res d'això. L'indult és una eina vàlida de l'executiu per corregir injustícies perpetrades en els tribunals. I, de fet, el passat mes de juliol, la UGT de Catalunya va demanar l'indult per l'exconsellera Dolors Bassa i aquesta va acceptar la petició i va mostrar el seu agraïment. Obrim tots els camins que ens permetin avançar si la sentència va ser lesiva per a l'exercici de drets fonamentals, la modificació del delicte de sedició, la reforma del Codi Penal és necessària i és una exigència democràtica. Per tant, no hi podem renunciar en nom de cap altra proposta. I sí, a més, d'efectes retroactius contra els qui ja han patit una sentència per sedició o contra els que estan en espera de judici i poden patir-la en un futur, millor que millor, però no podem renunciar a reformar el Codi Penal per blindar el ple exercici de drets civils i polítics. Reiterem que la proposta amb més consens entre els partits i amb major seguretat jurídica és la reforma dels delictes de sedició i de rebel·lió del Codi Penal. Aquesta reforma, per què la defensem? Perquè és la via més efectiva per aconseguir que els dirigents socials i polítics tornin a casa i suposa també un blindatge democràtic a l'intent del poder judicial d'actuar com a braç polític de la dreta. A diferència de l'amnistia, no podria ser reconeguda per cap tribunal i compta amb les majories necessàries al Congrés per a que pugui sortir endavant. El nostre espai polític és favorable a qualsevol via que permeti desjudicialitzar el conflicte i que pugui posar fi a la situació de privació de llibertat dels polítics i polítiques empresonades i altres encausats i encausades vinculades a l'independentisme, també per la via de l'amnistia. I serem al costat des del diàleg i des de l'exigència de construir solucions democràtiques. Per això votarem a favor dels punts 1, 2, 3 i 5. En relació al punt 4 ens abstindrem i li explico, senyor Castro. No acabem d'estar alineades en demanar que l'Ajuntament faci una crida a la societat catalana i al teixit associatiu municipal a mobilitzar-se i donar suport a l'amnistia. Per què? Perquè des del Comú el que entenem és que hauria de ser la ciutadania qui al final exigís a les institucions i l'Ajuntament en aquest cas sumar-se en les reivindicacions i en les iniciatives del teixit associatiu organitzat que ja es troben al carrer, però no al revés. També volem fer una mica de crítica i aprofitem en el fet que el que realment cal, el que realment fa falta, és treballar per un acord veritablement transversal, perquè si no ja no és nacional. El Parlament de Catalunya és un espai de debat d'idees obert, però és també un espai de construcció, de propostes col·lectives i en aquesta legislatura no hem visualitzat cap proposta col·lectiva per part de Junts, tampoc en relació amb el conflicte que viu Catalunya. No es pot substituir el debat d'idees amb propaganda política, ni emmascarar la inacció i la deixadesa de funcions amb gesticulacions simbòliques. Gràcies.